Senyores i senyors, nens i nenes, molta atenció perquè la companyia Cop de Cap presenta La Ventafocs. Va, anem a ajudar la Ventafocs, així tindrem temps de parlar amb tota aquesta gent. Caram, quanta gent! Hola, com esteu? Com t'haig de dir que no em diguis amo? Digue'm senyor o senyor Guiu. Ai, mira, a mi tanta por em fa al·lèrgia. Sí que me n'havies parlat d'una minyona. No, la minyona és la Florida. Florida, saluda la senyora. Cada nit, abans d'anar a dormir, somia amb un vestit molt llarg, que ja arriba fins als peus. I s'imagina que arriba un príncep i li demana ballar. Que no em sentiu? Fora d'aquí! Vinga! Hola, i la Ventafocs no s'ha ficat ara? Sí, no, és que això ja tinc gana. Això també. Diuen Ventafocs, amics en tinguem pocs, potser tu sí vols ser. Minyoneta, què fas aquí amagada? Una mica més i t'atravesso amb una fletxa. Quin ensurt! Ai, disculpi, jo havia... Estic també, i vull ser avi. Entens? Avi, que vol ser avi? Què t'entra, majestat? Us comprèn perfectament, majestat. De fet, les dues. Sou les dues filles més maques de tot el regne. El meu Jordània m'ha dit que de seguida vindria. Si no tens cavalls, mira, amb un parell de ratolins també ens aniria bé. Endavant, no m'ajudo, per això tens una fada ben a prop pel teu costat. Però què? Però jo vull l'última sencera, no vull una setmana. Bona tarda, jo venia per... Ja ho sé, prepara la meva sabata! La que vaig perdre! Que aquest conte... Ja està tot.